¿Dónde van a estar los magnetes? Primero haremos picar. Primero haremos picarlos en quin lloc de España se juga més. Podeu averiguar-ho. Podeu hacer la más y... Mira, va, ho estàs atents i ja ho han dit. Andalusia, diu més, perquè este grup ha trobat altra informació. Vinga, algun lloc més que us recordeu? Barcelona, Madrid. Què diguem? Molt bé, has acertat. En quin lloc d'Espanya el juga més? A més, sabeu quines enfermedades poden provocar? Observeu-vos, igual ja no teniu els símptomes. Sí, anem a l'institut i estem enfocats al l'institut, així, Estem enfocats al l'institut. Per què? Perquè com fem? Quan vam estar ahí de xerret a veure què fem i què no, volien que... Què vol dir? A veure, ara m'hi passa la mà. Que sobretot els majors intenten no jugar tant als videojocs. O el mòbil. Sobrepeso i obesitat. Quan estàs molt de temps assegut jugant a la maquineta i no ixes a l'aire lliure ni a fer esport ni a res i com a conseqüència el règim. Falta de concentració. Sempre estàs pensant en el lloc i quan els parles no li fas cas. Pressió mòxiles tenen ansietat i melocine quan no estem jugant. La ludopatia també pot ser una enfermedad, perquè quan no estem jugant sol pensar en això i la mica cosa que passa tot el dia. Tot això et pot dur a tenir convulsions, epilèpsia, fatiga i trastorn de la personalitat. ¿Algún notado algún síntoma? De la personalidad a vos. El WhatsApp a ver, ¿eh? El WhatsApp 5 que da y yo la que me es. Es verdad. Quins llocs són adequats? No tot és dolent. També hi ha llocs adequats. Per exemple, el Minecraft. El Minecraft desenvolupa creativitat, imaginació, reflexió i concentració. El Mario Bros desenvolupa l'atenció, observació, convivència, concentració i memòria. El Rayman Legends ajuda a la memòria, a l'atenció, a la creativitat i la manipulació. El Concori desenvolupa concentració, reflexió, creativitat i raonament lògic. El Immune Attack ajuda a l'atenció i observació, l'habilitat per manipular i l'organització espacial i temporal. Altra cosa que heu de saber és perquè és tan important mirar l'edat del videojoc en el VEGI. Doncs si no feu cas, mireu com us pot afectar. Per què no es vol jugar a jocs dirigits a adolescents? Sobretot ells, no? Pot provocar discriminació. El joc pot espantar els xiquets o fer-los por. Conté representacions violentes. Llenguatge groller, ple d'insults, imatges masclistes i fa referències a les drogues. Com afecta la creativitat? Els videojocs també tenen coses bones. Doncs un estudi diu que els videojocs fan que la creativitat sigui millor per a pintar, escriure històries i per a fer els treballs creatius. En quant a temps de joc, els xiquets de menys de dos anys no han de jugar fins als 6 anys, sols mitja hora i amb pares. De 7 a 12 anys, que és la nostra edat,
pues una hora y a supervisión del padre. Mi madre me llama. De 12 a 15 años, después una hora y media. Pero sin entrar a clases sociales. A partir de 7 años, pues 2 horas y media en dormitorio. A eso siempre, respetar el nombre del padre y madre. Y no quedar ni dulces del taller. Ellos que no ayuden a pensar afecten al lóbulo frontal y provoquen alteraciones funcionales, neuronales y estructurales que alteren el estado estánico. Y por otra banda, en lugar de pensar, activen el área prefrontal, mejoren la presa de decisiones y reacciones. También mejoren la orientación, el cálculo mental, la distancia entre objetos y sentidos de recompensa. ¡Muy bien! ¡Bravo! ¡Muy bien! Claro. Bueno, y nos queda la última, el de oro super bebé, ¿eh?